Hola, bon dia. Com que és el Dia Mundial del Teatre, us llegiré un trosset del meu monòleg Tendències, que el va publicar una d'edicions l'any 2010 a Benicarló. Tendències és un monòleg sobre els temps actuals que està fet perquè l'interpreti una actriu i a continuació, si és possible, també una altra actriu, però en la figura d'una dona trans. S'estructura amb un petit pròleg i llavors té 3 parts ben diferenciades, que són mapamundi, supervivència i amor. Us llegiré un petit fragment de la pàgina 28 que vaig llegir a la trobada d'escriptores del Maresme, ara que el passat any 2019. De manera que la dreta acaba amb una certa tendència i l'esquerra acaba amb una certa tendència. Si fem memòria, la dreta és qui per excel·lència defensa la institució monàrquica, qui defensa l'existència d'una força còsmica ordenadora o emprenyadora o marimandona general, amb nom i cognoms ben específics: el Déu, el Fill i l'Esperit Sant. Si fem ús dels tòpics, l'esquerra pensa en i és el poble. L'esquerra pot ser sindicalista, socialista, utòpica, idealista, federalista, regionalista, autonomista. Però en tot cas, gràficament, té la forma d'un llac. Està a baix de tot, emmudida, però xiuxiuejosa, lentament mòbil, amb una certa sedimentació a la base que costa de fer fora, i 4 arbres a dalt, 4 ombres que manen. La dreta és cruciforme. L'esquerra acostuma a ser crucificada. S'imaginen, senyors, la possibilitat remota però consumable, realitzable, que la dreta i l'esquerra convergeixin? Què passa quan els conceptes teòricament oposats queden diluïts dintre d'una mateixa gibrella? Un Big Bang? Senyors, un món nou? El paradís, no confessional ni cristià, evidentment. Una nova Amèrica? Una nova Europa? Un estat, ai Déu meu, i una nació nous? Mitjançant la psicologia i la filosofia, senyors, i si volem ser ben mal parlats a través de l'economia també, hauríem de buscar les teories pertinents. En realitat, era de calaix, senyors, que si tot té una certa tendència, tal com seguim el joc avui i fa 2 dies, doncs era de calaix que acabaria tot el mateix pou. Ens cal la lectura del Veterotestament? Revisar els continguts apocalíptics? O quina lectura cal rellegir amb atenció si ens hem autodefinit com a no creients? Caldria recuperar els còmics del Rompetechos, del Mortadelo i Filemón, on hi hauria prou en parlar amb l'avi 2 hores a la vora del foc? Com podríem legitimar, comprendre, narrar el nou món?